Samuel Alcurito, alcalde de Gandia, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns així en el seu despatx. Bona vesprada, moltes gràcies a vosaltres. Esta entrevista està dins del context de, de l'inici del, del curs polític i no sé què espera l'alcalde d'aquest curs que comença ara coincidint amb el mes de setembre. Treballar molt, encara més, i que els reptes que ens hem marcat i els objectius que hem traçat, que jo crec que estan molt clars perquè el rumb està traçat, puguen ser una realitat també en aquest curs. Què projectes espera que, que, que se convertisquen en realitat en este, en este curs? Hi ha molts. Jo he definit no per casualitat esta legislatura com la de les oportunitats i la de les inversions. És de veres que ha canviat el mapa, és de veres que ha canviat el context, però per molt dures que hagin sigut les dificultats i n'hem travessat moltes, jo crec que quan el el tens traçat i tens clares les prioritats és més fàcil aconseguir resultats marcant quins són els projectes prioritaris. Jo crec que anem a viure l'inici de la tercera gran transformació de la ciutat, enguany però sobretot els propers, quan ja veurem els fruits dels projectes que hem començat a llaurar, però coincidiran en el curs l'acabament del Mercat del Prado, l'inici de les obres de Sant Xolló, l'execució dels plans de sostenibilitat turística, la reforma del centre social Marcel i Pérez, aquesta gran inversió que estem portant a terme de reforma del poliesportiu municipal, també l'inici del desdoblament de la carretera Nazaret-Oliva al seu pas per el Molí de Santa Maria. Bueno, hi ha moltíssimes infraestructures en cartera que jo crec que expliquen el major moment inversor la major etapa d'inversions públiques en molt de temps, això és perquè peleem els projectes i perquè aconseguim les inversions, però coincidirà també amb les majors inversions privades en molt de temps. Veurem l'hotel de la Ducal, que és una inversió privada, les obres ja han començat, Vorem altres nous anuncis en les properes setmanes, veurem l'inici de la transformació del port i paral·lelament també la residència i centre de dia en venir a Papasseig, que també és una inversió privada i que va a un bon ritme d'execució. Poc abans de l'estiu eh, s'anunciava un acord eh, respecte al deute de, de la ciutat i, el, i la manera de sanejar-hi i ser deute, i això permetia també donar-li una, una major flexibilitat a l'Ajuntament de Gandia. Ara, este mes de setembre, comencen a elaborar-se ja els pressupostos per al pròxim any. En què va traduir-se això? Jo bueno, vull ser molt clar en això. He vist aquest estiu alguns titulars apocalíptics en premsa sobre el volum del deute de Gandia. I és de veres. Gandia té un deute molt alt. I jo vull dir-los als ciutadans que tenia un deute encara major que pareixia insalvable i que comprometia la estabilitat financera de l'Ajuntament. I hem tingut, i en això vull ser molt clar també, hem tingut etapes en aquest Ajuntament on hi ha hagut governs municipals que han decidit deixar de pagar, incomplir en financerament, encara que el govern d'Espanya fora del seu color polític, i que se'ls permetera gastar a mans plenes fent que els que vingueren darrere pagaren aquesta festa. I això és el que jo he fet com a alcalde, posar ordre i pagar i tornar el deute que altres governs van generar. No he generat ni un sol cèntim d'euro de deute. I això També volia... és cert que estava mig obligat, no?, en aquest cas per les circumstàncies. Per què? O sigui, hi ha hagut governs que no han pagat i no ha passat absolutament res. Estàs obligat si vols, fas els deures si Però estàs compromès Però hi havia una tutela des del Ministeri. Segueix existint una tutela financera. En aquell moment hi havia una tutela light, perquè hi havia una obligació de pujada d'impostos, que és el primer que van fer en el 2015 en entrar a governar, que no se va voler acometre per a no fer els deures i pagar als proveïdors i complir financerament amb les entitats bancàries que havien prestat diners a l'Ajuntament. Però això és una altra etapa. Podem tornar a aquestes etapes. Però mentre jo sigui alcalde, així se tornarà els diners que s'hagin de tornar a un volum que s'ha fet compatible amb seguir invertint en la ciutat, perquè no podia ser que tot anara a un ritme de tornada de deute que comprometera les inversions de la ciutat, l'abans de Gandia, quan més se ho necessita, quan més necessita Gandia que se volquen inversions i diners públics en els districtes, en els barris, en els equipaments i en les infraestructures de la ciutat, i sense dubte, quan fas els deures, vas a Madrid amb la credibilitat i el rigor de l'ordre econòmic. I ordre econòmic és la garantia que tenen els ciutadans meua com a alcalde tot el temps d'esta legislatura i tot el temps que els ciutadans confien en el projecte polític que jo lidere. I l'ordre et permet anar a Madrid aconseguir la flexibilització del deute i aconseguir tornar, com aconseguirem a finals d'enguany, el 30% del deute municipal eh, fins a més de 200 milions d'euros que ja hem tornat de les arques municipals. Estem pagant als proveïdors a 14 dies, els paràmetres econòmics estan bé, però tot passa per aquesta voluntat de seguir imprimint ordre i rigor i claredat en els comptes públics per a poder fer compatible la tornada del deute, en definitiva el compliment dels deures, amb la inversió en Gandia. I aquesta flexibilització en què va traduir-se en inversió per al projecte de pressupostos? Eh? <coughs> Molt clarament l'any que ve un augment del capítol de les inversions, no sols perquè està Sant Xollob, que són més de 14 milions d'euros d'inversió municipal, probablement una de les majors inversions que siguem capaços de fer, també perquè mereix la pena el desenvolupament estratègic d'aquest de polígon, però sobretot l'augment de la despesa de la inversió, millor dit, en els sectors productius, en tots els capítols del pressupost, que tenen a veure els sectors, en els sectors productius, el comerç, el turisme, però també de les polítiques de ciutat, de la confortabilitat urbana, de la sostenibilitat i fins i tot també d'altres sectors que jo considero també sectors amb un retorn econòmic evident, com la cultura, que s'havien ressentit darrerament en els capítols del pressupost de cada anualitat del Pla de Atxust. Sempre que hem tingut Pla de Atxust hem hagut de restringir determinades inversions i jo crec que és moment d'apostar per les inversions que tenen un retorn econòmic que afavoreix no sols la confiança en els sectors productius, la possibilitat que els sectors productius prosperen així, si, sinó que, a més, també aposten per les famílies de Gandia i per els seus projectes de vida. Ara entrem un poc més al detall en Sancho Llop, que podria ser, diguem, una assignatura pendent de, de cursos anteriors. Han quedat altres assignatures per utilitzar terminologia acadèmica pendents que, que s'hagin de resoldre? Si me preguntes a mi, moltíssimes. M'agradaria que forem més expansius en el pla de vials, d'humanització de places i de carrers. El que passa és que el pla d'ajust ens marca què podem invertir en cada capítol del pressupost per a fer compatibles tots aquests objectius que jo marcava. El compliment dels deures d'esta casa, de l'Ajuntament de Gandia, això és inspirador de confiança. Si fas els deures, dones confiança als inversors i també a les institucions per a que confien en tu, bàsicament. El principi de confiança explica la prosperitat i l'abans de la ciutat, però sense dubte hi ha molts capítols d'inversió del pressupost que m'agradaria abordar. M'agradaria ser encara més expansiu en instal·lacions esportives, no sols reformant i mantenint les que tenim, sinó ampliant aquelles que Eh, necessiten per a l'esponjament dels clubs esportius i per al creixement d'esdeveniments esportius fora del de que seria estrictament la temporada de l'estiu en la ciutat, que és un factor directament generador de llocs de treball i de visita de turistes en tardor i en hivern, i per què no també m'agradaria ser més expansiu en els capítols del pressupost que parlen directament dels nostres sectors productius. Eh, anem a estimular encara més l'ajuda al comerç de la ciutat, anem a estimular encara més l'ajuda al manteniment de la ciutat a aquest pla respecte. Hi haurà també un increment pressupostari l'any que ve i el plantejament que jo he fet de pressupostos és, amb tot el trellà del món, amb els peus en terra, sent realistes, abordar les prioritats de la ciutat, els reptes, els problemes, perquè tota ciutat té també problemes, però sense dubte amb aquesta visió d'abans de la ciutat perquè en aquests tres anys avancem molt més que en moltes legislatures senceres. Sancho Llop anuncia ahir una eh, inversió rècord eh, de la ciutat de Gandia. M'agradaria que definira lo de rècord i sobretot quan començarà a materialitzar-se ja. Perfecte. Són 14 milions d'euros a pulmó de l'Ajuntament de Gandia. S'ha adjudicat per 14 milions d'euros. Les obres comencen el 23 de setembre i és el polígon que desenvoluparà estratègicament la economia de Gandia i de la comarca, vinculat sobretot al sector sociosanitari, les empreses del sector ja han mostrat interès per instal·lar-se allí i anem a compassar el desenvolupament de l'urbanització en l'obtenció de les llicències a les empreses que ja eh, han dit que volen estar en, en Sant Xollop i que volen ajudar-nos a crear llocs de treball des de la inversió privada. Ahir, paral·lelament, una de les inversions tractores serà aquest centre de dia de diversitat funcional per a, per a xavals, per a joves, de, a partir de 23 anys que volen tindre aquesta atenció especialitzada dins d'aquest centre de dia per a persones amb diversitat funcional. Tota la seva vida podran estar atesos allí totes les hores del dia per a professionals especialitzats. I això és una de les inversions més boniques que hem pogut fer i també una de les inversions més necessàries per a les famílies que tenen joves i persones al, al seu càrrec, a la seva cura i que necessiten tindre-les perfectament ateses tot el dia i, des de sobte, és una inversió complementada amb diners de la Diputació de València i de la Generalitat Valenciana que vam aconseguir amb els governs anteriors i que els governs actuals eh, han respectat. Aquesta inversió va en Sancho Llop, explica el primer desenvolupament del polígon, però a partir d'ahir Sancho Llop serà l'agora central de Gandia i de la comarca perquè desenvolupa al voltant de l'hospital un polígon que, a més, serà ràpid en execució en el temps. Penseu que són 14 milions d'euros, però molt seqüenciats en el temps, perquè parlem d'aproximadament eh, uns 18 mesos d'execució de tot el polígon si les coses van bé. Eh, ràpid en el temps, hem de ser diligents perquè ja hem perdut massa anys eh, en execució de Sancho Llop, amb els molts problemes pendents que hi havia i que impedien que resolguérem el polígon, però sense dubte és estratègic perquè per fi desenvolupem sol al servei de les empreses. És de veres que molt acotat per el valor del sol que té el preu de Sancho Llop, però sense dubte eh, amb un espai estratègic eh, on empreses del de, sector han dit que volen vindre. Els eh, 14 milions són per al 25 o és per a...? Eh, no, al llarg de el, tota l'execució, del... sí, en un hi ha eh, aproximadament més de 3 milions d'euros ja eh, en el que seria la fase setembre-decembre, això permetrà que en esta fase de l'any ja apretem en l'execució del sector i ahí el que hem de ser, com deia, és el màxim d'il·ligents possible perquè en tant que accelerem l'execució de Sant Xollob permetrem el desenvolupament estratègic de la ciutat. De fet, no fa molt es va presentar el pla de, de l'empresa Alehop que, que, que anava també a propiciar la creació de molts eh, llocs de treball, i hi ha altres empreses que també, més enllà d'aquest centre del que estava parlant vostè ara, eh, estan ja esperant que, que això estiga eh, convertit en realitat per a, per a executar aquests projectes? Sí, han vingut empreses, ha eh, han manifestat el seu interès, i a més formalment empreses del sector sociosanitari sobretot, i estem a l'espera de poder començar les obres, el 23 signarem l'acta de replanteig i d'inici de les obres i a partir d'ahir podrem fer realitat aquest desig de les empreses que ha de ser resposta de la ciutat en favor de les oportunitats. Va anunciar ahir també que el 14 de setembre comencen a, a, a elaborar el projecte de, de pressupostos. El PP s'ha oferit a, a pactar-los amb, amb vostè. Bueno, prova de la voluntat de pacte podria ser que se comprometera amb les inversions que la Generalitat té pendents i que jo crec que ja és hora d'abordar. Des dels centres de salut de venir a de venir pescar fins a les infraestructures com la CB60 o l'aportació de la Generalitat, anunciada així sí, per la consellera d'Infraestructures en aquell moment del tramvia Gandia denia i que són tan necessàries i estratègiques per al desenvolupament de la ciutat. A mi me veuran sempre en l'acord i en el pacte. A mi saben que políticament jo he vingut així sí, a treballar, a donar el millor de mi mateix i totes les hores del meu temps en aquest projecte de ciutat que és Gandia, sense lío i sense crispació. I espero el mateix, tant de bo sigui així, del Partit Popular de la ciutat, però és de veres que eh, la millor manifestació d'interès o la millor demostració de que interessa efectivament treballar per la ciutat i no per cap interès partidista seria que el Partit Popular, a la vegada que oferirà el pacte, oferirà també les inversions compromeses per la Generalitat Valenciana i que no s'acaben d'aterrar. Avui mateix, alcalde, hem conegut les dades de l'atur després de, de la temporada estival. Puja a tota Espanya, també a la comunitat valenciana, i a Gandia baixa molt lleugerament. No sé quina valoració pot fer d'aquesta informació que hem conegut fa noves unes hores. Bueno, a mi les dades de l'atur m'agrada agarrar-les sempre amb cautela, perquè mentre hi hagi persones aturades hem de seguir treballant per incorporar-les al mercat de treball i no deixen de ser projectes familiars barats a l'espera de tindre treball. Però és de veres que la tendència de Gandia vista en bueno, la perspectiva dels últims mesos és positiva perquè no deixa de descendir l'atur a la nostra ciutat mentre el panorama nacional ha anat fluctuant i darrerament amb les dades d'avui ha pujat l'atur a Espanya. Bueno, a la comunitat valenciana Gandia és una de les ciutats on més se descendeix l'atur, pràcticament hem estat en aquesta tendència com a la segona ciutat valenciana on més s'ha anat reduint, de les destinacions turístiques la primera i crec que amb la perspectiva, bueno, la dimensió de les dades, eh, dona una idea de la fortalesa, de la fortalesa de la nostra economia, dels nostres sectors productius i deixa aposta per la diversificació de l'economia, enfortint els sectors on, on som líders, on fem les coses molt bé, com per exemple el turisme o el sector serveis, però acompanyant-ho d'una de diversificació del model productiu, introduint el desenvolupament de sol industrial, en definitiva configurant un espai d'oportunitats que siga propici per a allunyar-nos de les tendències i consolidar efectivament una tendència pròpia d'anar reduint les dades de desocupació, que és una xifra considerable i bueno, important per a nosaltres. Estem a principis de setembre, encara estem en marxa la temporada turística, que, que afortunadament cada vegada és més, més ampla si a Gandia. Eh, se parla d'un estiu rècord, jo no sé com, com ho veu l'alcalde, quina valoració fa del, del que hem vist i sobretot del que espera per, a, per al futur immediat. Jo crec que els membres estan ben traçats, el rumb està ben traçat, som un destí turístic madur, consolidat, i del que es tracta és de fer molt, bé, molt millor allò que ja fem molt bé. Jo crec que hi ha un esperit d'aliança amb el sector que permet que funcionen les coses i sobretot que els objectius els tracem en resultats. I és de veres que hi ha bones dades d'ocupació hotelera, Gandia lidera aquestes dades d'ocupació hotelera, parlava Iros Bec del 90% de mitjana entre juliol i agost, i unes bones dades de visitants. Depèn de com fluctua l'escenari internacional, del que ja no ens escapem moltes vegades, eh, se poden ressentir algunes vessants eh, de l'ocupació turística. Parlava ahir la regidora de turisme deixar primera quincena de juliol en els apartaments, és de veres que després de l'estiu eh, permet traure molt bona nota de tots els equipaments i de tots els allotjaments i de tots els sectors auxiliars que treballen eh, des del turisme. Però en tant que som un destí consolidat, necessitem reafirmar eh, alguns dels aspectes eh, i insistir en alguns dels aspectes i en alguns dels valors que hem treballat en els últims anys i que permetran encara traure millors eh, resultats d'excel·lència. Parle de la sostenibilitat, parle de la qualitat en el destí. Som la segona ciutat d'Espanya premiada eh, en eh, setxeCT eh, de qualitat en destí i, sense dubte, som una de les poques ciutats que ha estat capaç d'executar dos plans de sostenibilitat turística i prepara el tercer. Tot això preconfigura un estat de coses. Què hem de fer? Persistir, insistir en aquests valors de qualitat i de sostenibilitat i, sense dubte, també de fidelització. Ahir la regidora parlava en la roda de premsa de fidelització dels perfils del turista tot l'any, perquè tenim un hivern benèvol, perquè som capaços de treballar molt bé en mesos que, que a priori no semblarien mesos forts, però que ja s'han convertit en puntals de la temporada turística que pràcticament s'allarga tot l'any. Ahí hi ha factors com l'esport, com la gastronomia, eh, com eh, la part de sostenibilitat que jo crec que treballen o, o ajuden a persistir millor en aquest treball. Però el de és de veres que en balanç general jo estic content de la temporada, del que està desenvolupant-se de moment de temporada, perquè temporada ne queda molt encara. Penseu que tanquem els serveis de platja pràcticament a finals del mes d'octubre i si la cosa va bé i la meteorologia acompanya ben entrat el mes de novembre. Temps ja haurà de fer en perspectiva un balanç dels resultats, però jo crec que el treball del sector és excel·lent i prova d'aquesta persistència i d'aquest treball conjunt és que crec que hem de donar un pas més cap a aquesta marca turística que consolide més recursos i més inversió per als nostres millors valors del turisme que crec que és un turisme d'excel·lència. Detalle lo de marca turística. Què significa tindre una marca turística pròpia? No dependre del paraigües de ningú i tindre més recursos per al sector turístic, més inversió per al sector turístic, més recursos també per a la gestió del turisme des de l'administració pública, per a la governança que me pareix imprescindible entre el sector públic i el sector privat, per a aquesta aliança... O sigui, equiparar-nos un poc més, per exemple, a Benidorm. En nivell d'inversions i de recursos, sí. Nosaltres no som equiparables a ningún altre destí. Tots els destins turístics són singulars, jo no me vull comparar amb ningú. No entre tant en el terreny de la comparació, entre en el terreny de la equiparació. Equiparació de recursos, d'inversió, que aquests recursos tinguin retorn també al sector turístic, que tinguin retorn en forma de promoció turística. Jo crec que és indubtable que hem d'anar a l'estant propi en Fitur i en les altres fires perquè estem en totes les fires internacionals i això no ho poden dir tots els destins turístics. I més que comparar-me, jo el que vull és no ser un només més, nosaltres som una ciutat referència i capital i hem d'exercir aquest lideratge. La millor forma d'exercir-lo és demanant a la Generalitat Valenciana el que ja vam demanar, i això me dona més credibilitat, al govern anterior. Si li ho he demanat al govern quan era del meu color polític, crec que també com a alcalde de Xfero, en aquest moment, quan tenim totes les raons per exigir i demanar -hi aquesta marca pròpia. La demanda és molt legítima. Quina impressió té l'alcalde? S'aconseguirà? Jo espero que sí. A mi, a persistent, me guanyen pocs. Eh, jo eh, lluitaré perquè aquesta legislatura puguem tindre aquesta marca turística pròpia. En qualsevol cas, a Fitur, Gandia, aniria ja indistintament s'hagi obtès o no la marca pròpia com a eh, destinació a banda de, de, del paraigua de la comunitat valenciana? Anem a intentar-ho. Eh, no volem tampoc eh, crear cap conflicte amb ningú. No se tracta de crear conflicte amb ninguna institució, eh, perquè això jo ho he plantejat eh, francament a la Diputació de València, ho he plantejat a la Generalitat Valenciana, tot el món coneix des de fa molt de temps les meues intencions com a alcalde i les intencions de la ciutat, i si eh, és possible arribar a fitura més tan propi, l'estand estaria en guany i si no treballaríem perquè que estigués en l'edició següent, però en qualsevol cas crec que amb independència de la marca turística pròpia, Gandia mereix tindre estand propi en totes les fires. Parlem d'un dels malsons dels governants, sobretot si no es complissin els terminis, les obres. Com està el pla d'humanització del centre històric? S'acaba l'estiu, ara la ciutat recupera el seu pols habitual. En quin estat estan aquestes obres que estan ara mateix en marxa? Jo bueno, pues que soc eh, naturalment inconformista i amb això de les obres no m'aventuré massa a posar terminis d'acabament perquè hem viscut uns anys molt fluctuants en l'obra pública, he de dir que estic content de l'evolució dels terminis de les obres del centre històric. El carrer Chesuites, la intenció és que estiga pràcticament ingestit per a la fira, per a que creï les menys molèsties possibles en fira. Eh, també estem pendents d'acompassar els ritmes amb l'entrada dels alumnes als col·legis a partir de la setmana que ve i, en tot cas, eh, tota la humanització de l'entorn de l'Ajuntament, que era la part que quedava del centre històric, on no s'havia actuat des de feia molt de temps, estarà acabada, pràcticament rematada, entre maig i juny de l'any que ve, si les coses van com fins al moment estan desenvolupats. Per a este pròxim curs, anem a veure eh, altres aplicacions d'este de projecte? Bueno, sí, anem a, veure, anem a insistir molt en la humanització de places i carrers, no sols del centre històric. Eh, la humanització de places i de carrers ha d'arribar a tots els barris, perquè més confortabilitat urbana vol dir revalorització de les vivendes, dels negocis. He eh, vist moltes vegades que quan poses a punt un carrer eh, els negocis s'esmeren també en fer canvis a millor, les vivendes es revaloricen, hi ha arbres que permeten eh, menys temperatura de les vivendes i això no és una cosa menor, és una qüestió molt important en estos, eh, en estos temps de canvi del comportament del clima i crec que hem d'actuar en això, insistir en el canvi dels carrers a millor amb, una, amb un increment que jo espero que tinguem en el pressupost de l'any que ve d'aquesta humanització. Parlant de, de vivenda, eh, en el pla de vivenda que es va presentar eh, a principis d'este 2024, ella ja va avisar, va avisar que era una qüestió molt a tallar termini, però hi ha, eh, hi ha qüestions que s'estan materialitzant, ja? hi ha, hi ha coses que, que es puguin anunciar? bueno, solament en el fet d'haver dit que a, anàvem a traure aquestes bases dels de, seguros de caució en el cas d'impago del lloguer de les vivendes, ha fet que moltes persones vingueren a la nostra oficina d'habitatge interessant-se per aflorar les seues vivendes, per traure les seues vivendes al mercat de lloguer jo no vaig prometre resultats immediats, no tinc malauradament la vareta màgica per solucionar eh, ni fer cap tipus de miracle amb un problema molt complex, que jo crec que és el principal problema nacional en aquest moment. Eh, no vull que aquest problema acabi en drama o emergència nacional, però si no fem alguna cosa, eh, tots els ajuntaments d'Espanya coordinats i totes les administracions públiques podem correr aquest risc i del que es tracta és de que les administracions siguem igual de proactives que ho ha sigut l'Ajuntament de Gandia. Insistis que en això. En vivenda faré tot el que faci falta i un poquet més. I ja estem desenvolupant i arbitrant mesures més enllà de les nostres competències. Però, per exemple, i ser segur de caució, quan podria estar ja a disposició dels propietaris? Doncs pues en poques setmanes. Este mes de setembre ja passarà per la Junta de Govern el projecte, l'ordre amb les bases per a les assegurances de caució. Eh, el termini d'exposició pública és d'un mes i una vegada supere l'exposició pública ja es podria començar amb la presentació de sol·licituds. En tot cas, abans de final d'any aquesta mesura estarà en marxa perquè hem incorporat 50.000 euros en el pressupost d'enguany, són ampliables per a aquests seguros de caució. Què suposa això? assegurar al propietari el pago en cas d'impagament de l'inquilí. I això és important perquè no tenim la competència com a ajuntament i som dels pocs ajuntaments d'Espanya que anem a impulsar-ho més enllà de les nostres competències, però hi ha que fer tot el que siga necessari en un pla que, ja dic, no tindrà resultats immediats, però jo espero que els tinga d'una manera eficaç abans del final de l'exislat. Parlem d'un altre assumpte molt important per a Ciutadans, perquè de fet afecta la convivència, i ser pla respecte al que vostè fa contínuament menció, i de fet ahir mateix va anunciar una segona fase d'aquest pla respecte, que, que no s'està fent bé o què falta per fer per a que per a que i ser objectiu desitjat. Jo com a alcalde me sent el primer responsable, el directe responsable de tot el que passa en la, en la ciutat, fins i tot el que no he generat jo. I me crea molta impotència, eh, mal ser matí, patege la ciutat matí, me, me crea molta impotència allà de bon matí veure illes de contenidors plenes de trastos, quan tenim un servei de trastos que és dels més eficaços, perquè programa fins i tot la retirada de tot el que necessites llevar de casa d'una forma molt diligent. Quan tenim serveis diligents el que cal és conscienciació, pedagogia, però crec que aquesta fase de pedagogia s'ha de compassar d'una segona fase del pla respecte que ens faci insistir en les mesures d'ordre que treballen la convivència, que treballen el respecte i que treballen la cura i l'estima de l'espai que és de tots. I això com s'aconsegueix? En pedagogia només? No, ja no. S'aconsegueix sobretot en una modificació de l'ordenança de convivència que endurisga les sancions, que incorpore noves sancions, que incorpore també més brigades destinades a la inspecció, però sobretot que faci entendre dues coses. El paper més important el tenim des de l'Ajuntament. Quan jo dic que me sent responsable és que tinc el paper, tenim el paper com a govern més important en contribuir a la solució i, sense dubte, en traçar aquest pacte per al civisme que jo vull establir amb els agents socials de la ciutat, eh, on fem una aliança a tots, perquè la immensíssima majoria volem fer les coses bé, eh, front a aquesta immensíssima minoria que ha decidit incomplir les normes. Front a això tenim la modificació de l'ordenança preparada, anem a insistir en endurir les sancions, ja no és sols hora de la pedagogia, és també hora d'aplicar les sancions, d'ampliar els supòsits de l'ordenança de convivència i de treballar en un pacte per al civisme que segueix insistint en aquesta pedagogia, en aquesta cura del que és de tots i que s'acompanyi d'encara una major inversió en l'equipament públic i en el decor urbà. Parlem dels esports, que és un assumpte del que també s'ha parlat molt estos últims mesos. Abans d'entrar al detall en les inversions i en les instal·lacions, m'agradaria començar per lo més immediat, per, per la situació del Club de Futbol Gandia, estos temps convulsos que hem viscut en les últimes setmanes. Com els viscut vostè? Bueno, preocupat per la situació del club, per el futur, però sobretot preocupat per els més de 500 xavals que estan en la cantera, que jo crec que són la prioritat, com a tota pedrera de tot esport de la ciutat, d'un ajuntament que el que vol és tindre joves esportistes que treballen els valors de l'esport i la cultura de l'esport des de l'escola per a garantir no només el futur dels clubs, sinó un model de ciutat esportiva i saludable. Jo crec que tot el que s'ha parlat aquests dies, bueno, totes aquestes qüestions dels clubs esportius tenen un trasunt intern en què jo no entro. El més important és que els socis del club de futbol Gandia per fi han parlat. Hi va haver una assemblea on jo respecte profundament totes les decisions internes, però el més important és que els socis van parlar. Eh, a més, ha hagut un grup de socis, eh, jo crec que tots estaven implicats en el futur i en la solució del club, però jo vull agrair especialment al grup de socis que s'han posat al capdavant de la solució del club. Està vostè especialment... més tranquil ara que fa dues setmanes, per exemple? Sí, estic més tranquil, perquè els socis han parlat i perquè hi ha una junta gestora que crec que serà una junta gestora diligent, però el més important és que el club parlarà i sobretot que més enllà de les qüestions privades i empresarials dels clubs en les que jo no entre i crec que una administració no deu entrar, jo crec que el govern de la ciutat, eh, l'únic del que estava preocupat era per la salvació d'un club històric d'unes sigles. Mon pare ha sigut defensor com a capità del club de futbol Gandia, a mi lliçons de eh, de Club de futbol gandia no me les té que donar ningú. Jo les he viscut en casa i per això sento una especial preocupació per el club, però me sentia sobretot eh, immiscuït i preocupat per els xavals de la cantera que necessitaven seguir entrenant. Eh, com diguem, l'esport ha sigut protagonista aquests últims mesos amb aquests anuncis d'inversions i també de, de materialització d'obres que, que en alguns casos han acabat, altres estan a punt de, de finalitzar. Està millor la situació ara que fa uns mesos? L'alcalde era molt ambiciós respecte al que, al que volia fer. En quin punt estem i, i quan veurem més realitats? Estem en el major volum d'inversió pública dels últims anys, de les últimes dècades, m'atreviria a dir, en el poliesportiu municipal, eh, amb resultats. Eh, el ritme de les obres va bé en eh, la major part dels casos. És de veres que la del pavelló és més complexa, però jo crec que serem capaços, juntament amb les piscines, que també estem eh, actuant sobre elles de poder tancar-les en, en termini, en el cas de les piscines, per a poder obrir i restablir el servei, que en aquest moment sabeu que tenim eh, paralitzat a l'espera de l'acabament de les obres, però l'execució del poliesportiu està coincidint amb les prioritats de ser pla resol, de, de, resoldre, mai millor dit, per això el nom del pla, una qüestió que a mi me sembla important. Primer, perquè els problemes se miren de front. Jo, efectivament, coincidisc en que teníem un dèficit inversor en instal·lacions que estem paliant perquè n'hi ha un govern que se compromet en això i perquè, a més, se compromet en una quantia major de la que jo vaig prometre en campanya electoral. Si recordeu, el meu compromís era d'un milió d'euros per any en la campanya electoral i sols en la primera anualitat del Pla Resol anem a arribar als 4 milions, entre diners que venen de fora, perquè els hem peleat en forma de subvencions, i inversió a pulmó propi. Anticipe que aquestes inversions van a continuar en les següents anualitats del pressupost, perquè aquest no és un compromís de termini en un any, Ara del que se tracta és de seguir renovant l'estoc d'instal·lacions i de seguir pensant en ampliar-les perquè sabeu que hem arribat a un punt on els clubs esportius necessiten més i millors instal·lacions esportives. I jo crec que eh, amb nota complirem aquest objectiu. A principis de l'estiu va anunciar una reforma també molt necessària, la de la pista d'atletisme, per a, per a dur-se de manera eh, immediata. En quins plaços estem parlant? Ja estem en la redacció del projecte. Si no passa res, començarem amb la primera fase, que és la que ve finançada per el Consell Superior d'Esports, que és la dels vestidors, la de la zona de la grada, però no volíem eh, acometre sols aquesta zona. No tenia massa sentit reformar eh, graderio i vestidors, la zona de tecnificació, de gimnàs, i no actuar sobre el tartan, que crec que és una de les zones més demandades i més utilitzades del poliesportiu. Anem a actuar també en el tartan, la idea és eh, amb inversió pròpia de l'Ajuntament del pressupost de l'any que ve començar també en el 2025, de manera que estrenem el 2026 amb una pista d'atletisme de primera que jo crec que és la que necessita Gandia. Hi ha un assumpte del que no, no ens podem sentir orgullosos com a ciutat, perquè fa ja anys que Gandia no té un, un trinquet uh -huh. i esta instal·lació continua parada. És cert que la partida s'està jugant també en el terreny judicial. No sé eh, quines perspectives té l'alcalde de cara als pròxims mesos respecte a aquest assumpte. El que no vull és ni una lliçó de ningú en això, perquè nosaltres hem arreglat el trinquet en tant que hem aconseguit que fos legal, l'obra no era legal, nosaltres l'hem legalitzada, hem guanyat contenciosos legalitzant l'obra i el projecte la, i el sol sobre el que s'ha fet el projecte també, perquè el sol ja és compatible amb tindre una instal·lació esportiva. Jo vull que els gandians sàpiguen que ahir se van invertir molts milions d'euros de diners públics en un projecte il·legal i en un sol que no se permetia per a eh, trinquet. I aquestes dues coses ja estan salvades. Quan tenim això salvat, doncs tot el món entendrà que el que jo vull és acabar el trinquet perquè crec que els ciutadans ho mereixen i perquè ahir s'han invertit massa diners com per ara desfer-ho, per molt que jo no estigui d'acord en com s'han fet les coses. Què falta ahir? Bé, bueno, doncs pues, resoldre l'últim contenciós de l'Ajuntament de Benirredrà i dels veïns i hi ha dues maneres de resoldre-lo, o esperar a que la justícia se pronuncie, i ahir nosaltres sempre hem respectat i acatat, com no podia ser d'una altra manera, tots els pronunciaments judicials, o proposant, com he proposat a l'Ajuntament de Benirredrà, un acord extrajudicial. I jo crec que l'acord és possible, sempre fins i tot quan hem discrepat tant com en aquesta qüestió, perquè jo puc coincidir i, de fet, vaig anar a demanar perdó als veïns per com s'havien fet les coses i perdó a l'Ajuntament veí, perquè jo crec que a un veí no se li fan aquestes coses, però arribat fins a sí, jo no puc canviar la cronologia ni puc desfer el que s'ha fet perquè són diners públics i en els diners públics no s'exuga. Amb la qual cosa, doncs per una via o per l'altra, jo confio en que serem capaços de desbloquejar l'últim dels contenciosos pendents per a poder reanudar les obres i acabar el trinquet encara que aquestes coses s'han de tractar amb discreció, eh, estan havent progressos al respecte d'aquesta negociació que, que, se, que se puga fer? Amb la deguda discreció jo confio en que sí, que pugui haver progressos i en que, bueno, jo vull agrair el talent en tot moment de l'alcaldessa de Benirredrà, vull agrair el talent de tots i de totes les parts implicades i confio en que amb aquest talent eh, puguem acabar bé el que no va començar bé. Ja fa anys que està en l'agenda política eh, l'emergència climàtica eh, i, i cada vegada, malauradament, més, més present. En quin punt estem així a, a Gandia i, i què projectes té l'Ajuntament de cara a aquest problema? Tenim una premissa de partida molt, molt ventajosa i és que nosaltres tenim un bon aprofitament de l'aigua. Invertir en el que no es veu és tan essencial que moltes vegades quan venen maldonades tens millor posició de partida. Nosaltres penseu que tenim aproximadament concessionats en la nostra concessió de l'aigua potable 10 hectòmetres cúbics d'aigua i no venim a utilitzar mai, ningú any, més de 7, perquè aprofitem molt bé l'aigua en el subsol, en les infraestructures que no se veuen i així reaprofitament fa que a més tinguem bones reserves hídriques en la ciutat. Però això quan no plou no és suficient perquè no ens escapem de la tendència general de sequera i de falta d'aigua de pluja de, des de fa molts mesos. Eh, ahir tenim un pla contra la sequera que la Junta de Govern eh, bueno, ja ha, ha vist i eh, s'implantarà perquè a més estem obligats com a ciutat gran que som davant de la Confederació a tindre mesures de contingència per a totes les situacions que la Confederació establisca en cas de falta d'aigua com la que estem en aquest moment. Eh, vull tranquil·litzar els ciutadans perquè no van a ser necessàries eh, per el moment mesures de restricció però és de veres que tenim que estar molt alerta especialment en la pedagogia de com utilitzem l'aigua i, i de com la reutilitzem, eh, sobretot en casos on més ens fa falta, sempre, però sobretot en casos on més ens fa falta, i està l'alerta per com puguem vindre els pròxims mesos de comportament meteorològic. És de veres que hi ha una inversió pendent, que és de l'EPSAR, que és la reutilització del terciari, del terciari de la depuradora, per a poder reaprofitar l'aigua que sobra i vertir-la, per exemple, al rec de parcs i de jardins o al baldeig dels carrers, i això és una inversió que jo vull plantejar a l'EPSAR d'una manera molt clara. Gandia la necessita i els pobles i municipis que vertigen en la nostra depuradora ens poden ajudar a cometre-la perquè també serà bona per a ells i és una cosa que jo plantejaré d'una forma molt clara perquè quan venen maldonades, com en aquest moment, aprecies més el valor d'aquestes infraestructures i d'aquestes necessitats d'inversió. És un tema global, lo de l'emergència climàtica. També va més enllà de la competència municipal l'assumpte de les infraestructures, perquè depenen d'altres de, de, de estaments i administracions, però des de Gandia, què se pot fer per a que assumptes que afecten a les infraestructures, per exemple el de la CB60, el del tren, gan, tren o tramvia, Gandia-Dènia, eh, eh, puguen avançar, puguen donar passos? A mi em fica igual de nerviós que als ciutadans la sobreactuació del debat polític i quan parlem d'infraestructures hi ha encara més sobreactuació i més soroll en el debat polític i crec que això no acompanya per a argumentar bé i per a resoldre els problemes dels ciutadans. Les connexions són eh, la qualitat de vida dels treballadors que van tots els dies a treballar a les ciutats fora de Gandia o la prosperitat dels projectes de vida o fins i tot la competitivitat present i futura de les nostres empreses. I quan se parla d'això que és suficientment seriós per a no jugar amb el pa de ningú, jo crec que el que cal és menys sobreactuació i més resultats i ahí el paper de Gandia és sobretot de mediació, però de mediació en eficàcia per a tindre eh, bones eh, conclusions i bons resultats de les gestions quant a les infraestructures que necessitem. Nosaltres hem parlat amb la Generalitat Valenciana, eh, hem parlat amb el Ministeri de Transports i podem sentar, anem a sentar a les dues parts, en eixa mesa de diàleg per a les eh, solucions a les infraestructures que depenen de eh, carreteres o d'infraestructures de titularitat de les dues administracions. Però anem a donar un pas més. Jo vaig a proposar als portaveus, eh, abans de que me demanaren reunió, jo sol fer reunions amb els portaveus a l'inici de curs, les tinc demà mateix, i vaig a proposar-los un pacte per les infraestructures, per a que en lo fonamental ens unisga una unitat de criteri, que al final és unitat d'acció. I això és el que jo vaig a demanar i el que vaig a aconseguir, sobretot en el cas de dues administracions que són de color polític diferent, per a que s'assenten a treballar amb resultats, amb cronograma d'actuacions i amb terminis que no deixa de ser firmar aquest -se protocol d'infraestructures que tenim pendent amb les dues administracions i que això siguem capaços d'aterrar-ho en el temps per a veure resultats i abans en les connexions i en les infraestructures. I de 0 a 10, quin és el seu nivell d'optimisme que això tingui algun resultat? No depèn de que jo siga molt optimista. És de que si eres optimista treballes amb més eficàcia. Si tu vols que les coses hi siguin, acaben així. I jo, com vull que les coses hi siguin, doncs pelearé perquè el resultat de l'eficàcia sigui entre el 7 i el 10. És a dir, perquè puguem tindre resultats pronta, però sobretot compromisos firmats i diners del pressupost posats damunt de la taula. La setmana que ve comença ja el curs escolar, eh, s'han posat en marxa accions que, que ja, ja se van dur a terme en, en l'exercici anterior, per exemple el xec escolar, el dels patis oberts, les coses que més o menys funcionen ja que mantindre-les, no? Efectivament, els patis són espais de convivència, segurs, a més, i el que teníem era xicotets problemes, no, no m'agradaria dir que són problemes, són qüestions de convivència en les places, que moltes vegades hi havia usos de les places que no eren massa compatibles, els xocs de pilota... Bueno, el que vam pensar era obrir els patis dels col·legis, com es feia fa molts anys. Hi ha, hi ha més marge per a incloure més, més patis de col·legis? Sí, anem a treballar per incloure més patis de col·legis. De moment, eh, patis oberts se manté pràcticament igual que en, la, en el curs anterior, però la idea és expandir, eh, ser més ambiciosos en el projecte, perquè ha funcionat molt bé. Se juga amb seguretat, se practica esport, hi ha alguns clubs esportius que estan gastant també les instal·lacions, però sobretot eh, tenim el xoc dels xiquets eh, vigilat, segur i en plena eficàcia. Estos dies són eh, els habituals de, de la reubicació dels alumnes, dels nous alumnes en les aules i demés. És una competència de la, de la Generalitat, però també, evidentment, l'Ajuntament ha d'estar molt, molt pendent d'aquest assumpte. Està preocupat l'alcalde per a l'inici del curs escolar, que és la setmana que ve? Jo sempre estic preocupat, i eh, més quan comença un curs escolar on la contingència suposa la incorporació de les classes de soles en primària i eh, infantil, més de 7.000 alumnes, si sumem secundària i batxillerat, estarem per damunt dels 9.000. Ja en aquest moment, eh, per l'increment de població i per altres qüestions d'organització de la conselleria, eh, 200 i pico, quasi 300 eh, xavals que s'han matriculat fora del termini, que han manifestat eh, en matrícula a última hora la seva intenció d'incorporar-se als nostres col·legis. Tenia perquè, que ubicar-los en aules. Efectivament, la regidoria d'educació ja està en això. Esta setmana acabarem d'ingestir els dispositius de tornada als centres, perquè sabeu que el manteniment sí que és una qüestió nostra. També la reforma dels centres, dels que estan en l'edificant. Darrerament vam incorporar el Montduber i el Joan Martorell i solucionant aquests problemes que tenia també el Roig de Corella, que sabeu que tenia un edificant on l'empresa va quebrar i vam haver de redelegar la competència per a tornar-la a assumir. Bueno, fora d'aquests problemes, que són contingències que s'ha d'afrontar, doncs un curs escolar sempre és complexe però he de dir, sempre se resol, no sols perquè se fa tots els anys, sinó perquè els claustres i l'Ajuntament ho fan bé. Alcalde de Gandia, José Manuel Brito, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.